Televisió Sant Cugat vol apostar amb força per l'esport local. Durant aquesta temporada us hem ofert en directe partits del futbol sala Sant Cugat i de l'Olímpic La Floresta. Davant la bona acollida entre el públic i els participants, volem ampliar aquesta iniciativa a la resta d'esports i clubs de Sant Cugat. Volem apostar amb força per l'esport local i retransmetre partits de tots els nostres equips. Però per això necessitem el vostre recolzament. Tots junts, públic, esportistes i patrocinadors, ho farem possible. Televisió Sant Cugat amb l'esport local.